amics i amigues, a tots, bona nit i sigueu benvinguts a la celebració del lliurament del 15è Premi de Poesia Maria Mercè Marçal. Des del Consell Comarcal del Pla d'Urgell tenim el goig de poder continuar convocant aquest Premi de Poesia en català que ja s'ha convertit en un referent del nostre panorama literari. La celebració d'aquesta 15a edició del Premi coincideix amb el 25è aniversari de la creació de la comarca del Pla d'Urgell, la comarca volguda, com ens agrada tant anomenar-la. La unió dels 18 pobles que la integren, 16 municipis i 2 agregats, la va aprovar el Parlament de Catalunya el 28 de març de 1988 i el Consell Comarcal es constituí el 27 de juliol del mateix any. Aquest any, doncs, celebrarem l'efemèride de la seva creació. Aquestes fites, l'aprovació al Parlament de Catalunya i la seva Constitució es van assolir perquè molts de vosaltres hi vau contribuir. Volem fer un reconeixement als homes i a les dones que van fer l'esforç i van treballar per a posar els fonaments del que s'ha convertit 25 anys després en una comarca consolidada amb la qual ens sentim tots identificats, siguem de la generació que siguem. Avui, conscients de la situació actual, és possible convocar el 15è Premi de Poesia Maria Mercè Marçal perquè tots els que som aquesta nit en aquesta sala estem d'acord que és necessari celebrar aquesta vetllada literària. Continuem promovent la creació poètica de la nostra llengua i alhora fem un petit i modest reconeixement al llegat de la poetessa d'Ivars d'Urgell, Maria Mercè Marçal. Un any més, el Premi s'adapta a les circumstàncies actuals i compta amb el suport de més patrocinadors que contribueixen a fer possible la 15a edició d'aquest certamen literari. Amics i amigues que ens acompanyeu, vosaltres també heu volgut fer la vostra aportació per tal que la celebració d'aquest premi, d'aquesta mostra cultural, d'aquesta vetllada literària, pugui tenir el caire festiu i digne que l'ha caracteritzat des dels seus inicis. Lamento profundament l'avantprojecte de reforma de l'administració local que prepara el Govern de Madrid perquè, entre altres coses, suposa un desmereixement i una agressió a la tasca dels regidors i regidores dels ajuntaments, dedicada a garantir el bon funcionament dels nostres pobles, viles i ciutats. Malgrat que ens oposem a aquest projecte de llei, Madrid, l'estat central, segurament en decidirà la seva aprovació i, com sempre, per majoria absoluta. Davant d'aquesta i tantes altres situacions, em reafirmo a pensar que hem de treballar per a construir un camí propi per a Catalunya. Afortunadament, moviments civils, temps endarrere incipients que treballaven pel sobiranisme han anat creixent fins a arribar a la culminació de la Unió del Poble Català per a demanar el dret a decidir aquell màgic 11 de setembre de 2012 a Barcelona, on segurament molts de vosaltres també hi vareu ser. Aquell dia, n'estic convençut, va canviar la història de Catalunya. En definitiva, el que és evident és que tots, el conjunt de la societat civil catalana i les institucions, hem dit prou. I ens hem unit per a obrir el camí cap al dret a decidir. Volem poder opinar i esperem que quan arribi el moment la majoria del poble de Catalunya opti per una Catalunya sobirana que pugui assolir el desitjat estat propi, amb unes estructures pròpies, una Constitució catalana i que es pugui legislar des del nostre país. Per això he d'agrair profundament la presència de la nostra convidada d'aquest vespre, la Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural.
Aquesta entitat ha treballat per la cultura i la llengua catalana ja des del 1961. Òmnium Cultural vertebra el clam de la societat civil catalana per la normalització de la vida política i cultural catalana en un estat propi.